L'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, i la regidora de la Dona, Salut i Consum, Àngeles Peláez, han presentat el calendari de les dones d'enguany. En el 2010, el calendari celebra el seu desè aniversari i per això fa un repàs de tots els motius que l'han il·lustrat durant aquesta dècada. L'alcaldessa ha destacat la importància de situar el punt de vista de les dones a l'agenda de la ciutat. Complir 10 anys demostra la tasca que s'ha fet fins ara, però també la tasca que es vol fer en un futur, no? Perquè la mirada de les dones ha estat cabdal per la transformació de la nostra ciutat i ho ha de ser també en un futur. Al final de l'acte, han pujat a l'escenari les dones que durant aquests 10 anys han protagonitzat les fotos del calendari. La celebració també ha comptat amb la participació de joves de l'Escola Municipal de Música. Els assistents a l'acte han commemorat aquest desè aniversari brindant amb una copa de cava.